amb baves de granota i uns quants polls, amb una ceba i plomes de mussol. Fent xup-xup, fent xop-xop, faig un caldo. La bruixa avorrida. He convidat la trepa d'amigots, que són la imatge viva d'un malson. Entre crits i cançons, si em parem de mal... L'esquelet justicier. Normes tan bé com jo. Déu pa! Que ve la justiciera de l'escombra! No! En guàrdia! No m'agrada gens que remenin les meves coses. Aquesta capa és un regal. I què? No te l'esguinsa pas? Qui te la va regalar, la capa? Un amic a qui vaig donar un cop de mà en un moment molt compromès. El llarrera! Tu ho fas? No, l'esquelet justicier. Un dia que estava d'allò més avorrida i no tenia res millor a fer que mirar els serials de la televisió. Però no em puc casar amb tu. És impossible. Avorrida! Avorrida! Obre la porta! El moment més interessant, com sempre. Ja vinc, una mica de paciència. Ai! On dies és la mort? Torna més endavant, d'aquí a 100 anys. Encara haig de fer moltes coses. Tranquil·la, que no sóc el segador. M'has d'ajudar. Passa. Era l'esquelet justicier? Sí, i em va explicar la història de la seva vida, que no havia estat gaire feliç. No sempre he estat un sac d'ossos, prou que ho saps. Abans era Hiperman, un superheroi amb superpoders. Mira aquesta cinta. Ja ve Hiperman. Ell soluciona qualsevol catàstrofe, per greu que sigui. No té aturador. Hiperman, el nostre heroi. Res no és massa difícil. Ni massa senzill per Hiperman. Dia o nit, amb sol o pluja, Hiperman vigila. Feia tant exercici per estar en forma que vaig començar a perdre pes i ja veus com he quedat. Vols dir que ets l'autèntic Hiperman? No t'hi assembles pas gaire. Que no? Vine, que t'ho demostraré. Preparada? Ai, sí! M'has deixat bocabadada, Hiperman. Puc volar, creu-me. Espera, ho provaré tot sol. No sé per què no he pogut volar amb tu. Em penso que el teu vestit pesa massa. Estic molt dèbil, he perdut els meus poders. Però encara pots volar? És com anar amb bicicleta, no te n'oblides mai. Jo necessito una escombra. Ningú no confia en mi. No n'hi ha per tant. Que no? Vine, que t'ho demostraré. Corre! Què esperes? M'esperava que caigués. Endavant! Ja sóc aquí. No tinguis por. No, tu no! Deixa'm caure, sisplau! Ho veus? S'ha estimat més caure que acceptar la meva ajuda. Ai, m'ha anat d'un pèl. I com que estàs deprimit, veus llet com una esponja, oi? No em veig perquè estigui deprimit, sinó perquè va bé pels ossos. No sé pas per què ho faig. Ja no serveixo per res. Podries aprendre un altre ofici. Mai no és tard per tornar a escola. Parlant d'escoles, tinc una idea. Entesos, bruixa avorrida. Digue-li que vingui demà mateix. Gràcies. No se'n penedirà, de debò. Estic tan content. Em torno a sentir útil. Afanya't, que faràs tard a escola. I ara farem les pràctiques de naturals. Això és una tíbia i això un peroner.
Qui em pot dir quantes costelles tenim? 12 parells, mestre. No els ho diguis, Superman. És tan agradable ser útil. Ho veus, mussol? Si tu penses bé, t'adones que tothom és útil. I d'aquesta manera vaig ajudar un antic heroi a encetar una carrera nova. M'agraden els finals feliços. Quina pinta!